Soc la Cristina Sola, la directora del Trencaclosques de Molins de Rei, i aquesta és la meva història de vida. Doncs estic relacionada amb la petita infància des de molt joveneta pel món de l'esplai. Sempre he tingut clar que m'agraden els infants i el contacte directe. Vaig estudiar Ciències Exactes. A la vegada que estava estudiant vaig començar a treballar en un projecte amb un tipus de classe més particular a grups d'institut. Llavors, ahir vaig acabar de tenir clar que em volia dedicar a la docència o al contacte directe amb infants d'alguna manera. Vaig arribar a l'oferta de Suara, d'aquí del Trencaclosques, i aquí ja sí que vaig tenir clar quina franja d'edat em volia dedicar i el que volia fer. I per això vaig estudiar Educació Infantil i aquí estic avui dia. Què és el Trencaclosques? Doncs el Trencaclosques és un servei de guarda per infants des de les 16 setmanes fins als 3 anys i es diferencia d'una escola bressol en l'ús que es fa del servei. La tipologia de professionals que treballa els infants i la manera de treballar és la mateixa que una escola bressol, però al Trencaclosques només poden venir 2 dies en setmana. A part d'això també es diferencia en el preu. Una escola bressol té una quota mensual i el servei del Trencaclosques és un preu simbòlic que només pagues si l'utilitzes. Al Trencaclosques hi ha una ràtio de 2 professionals per 10 nens, que és molt més baixeta que una escola bressol. Què fa del Trencaclosques un servei únic? És un servei que està més pensat a mida de les famílies, perquè dona una resposta més oberta. D'origen és un servei molt lliure, poden accedir a ell al dia i dintre del nostre horari quan ho necessitin. Crec que és clau aquest servei perquè les necessitats de les famílies són diverses i l'infant necessita un entorn de relació. Actualment, les casuístiques de cada família estan variant. Treballs més flexibles, treballant des de casa, i un recurs com aquest es pot adaptar més fàcilment a totes aquestes situacions actuals. Com us heu adaptat a la Covid-19 al Trencaclosques? En un servei com el Trencaclosques i en molts d'altres, el que ha suposat la Covid-19 és una adaptació gran i sobretot el ser molt curosos amb la higiene, amb les ràtios, amb els moviments diaris que pot haver d'infants i de famílies al servei, i de fet els infants són els que ho porten molt millor que els grans i ho han assimilat molt més ràpidament. Què et defineix i et mou? Jo crec que em definiria com una persona molt alegre, molt alegre. Jo sempre digo que soy un cascabelillo. Tinc molt caràcter així, molt sociable, m'agrada molt xerrar, m'agrada ser molt alegre, tenir una visió més positiva del dia a dia i sempre estic intentant ser una persona animada, positiva. Jo sóc una gran amant de la vida, jo sóc una enamorada de la vida, però una passió molt gran és la música, molt gran, i jo canto en un grup. És que el dia que no canto, tot i que sigui parosi i grito mucho i me desahogo, no sóc jo. La música m'acompanya tot el dia. Què suposa per a tu formar part de Suara? Formar part d'un projecte cooperatiu com és Suara m'ha portat un creixement personal molt gran i un desenvolupament a tots nivells molt important. Vaig conèixer a nivell laboral una empresa cooperativa on compartia uns valors molt semblants als meus i treballar des d'un punt de vista molt interessant i molt valorada com a persona. Per mi no suposa cap esforç venir a la feina, al revés. Jo crec que diuen que busca una feina que t'agradi i no treballaràs mai més a la vida, doncs jo crec que no treballo. Faig una cosa que m'omple, que m'agrada, que és el meu dia a dia i una part molt gran d'alegria.